Bona nit i benvinguts a una nova edició de La Clau Crítica, programa, com sabeu, d'entrevistes i d'anàlisi política fet per l'agenda crític de Públic i de La Clau. Avui volem parlar de la nova esquerra, primer de Podemos i després sobre els comuns a Catalunya. Volem pensar i repensar les esquerres, volem reflexionar amb temps, per la profunditat, per la calma, amb sentit crític i, si cal, amb autocrítica. No passa res, ja ho veureu. Ho volem fer així justament en un temps, en una època d'excés de pensament únic, de tancament de files, de bàndols, de sectarismes, on és impossible o gairebé impossible dissentir, on no es permet la crítica, o ni una mínima crítica, i si no, que li diguin a Jordi Évole. No ens deixen fer crítica, però la farem. És una època en la que vivim sota la pressió del nosaltres i a l'ells. O estàs conmigo o estàs contra mi. Aquí això no pot passar. Hem de construir entre tots i totes la república de la clau crítica. Comencem. Bona nit y bienvenido Juan Carlos Monedero a La Clau Crítica, programa hermano de La Tuerca. ¿Cómo estás, Juan Carlos? Tengo muchas ganas de estar aquí con vosotras y con vosotros. Muy bien. Hoy comenzamos con una entrevista a Juan Carlos Monedero, fundador de Podemos, profesor de políticas en la Complutense, muy conocido por todos, y después tindrem un debat en Clau Catalunya sobre el moment polític dels comuns a Catalunya. Ho farem amb quatre persones, quatre representants de partits polítics, polítics del que formarà Barcelona en Comú, del que forma ja Barcelona en Comú i del que ha de formar els comuns a Catalunya. Susana Segovia, de Guanyem Barcelona, de l'executiva de Barcelona en Comú, David Cid, coordinador nacional d'Iniciativa per Catalunya, Albano Dante, secretari general de Podemos, i Mercedes Vidal, d'Esquerra Unida i Alternativa i regidora de Mobilitat a l'Ajuntament de Barcelona. Però comenzamos con Juan Carlos. Venimos de Vistalegre. Primera pregunta obligada. Tú hiciste campaña, al menos mediática, a favor de las tesis de Pablo Iglesias en el Congreso de Podemos. Las tesis de Pablo Iglesias han acabado triunfando de una manera más o menos clara en el Congreso este fin de semana. ¿Qué primera valoración haces de Vistalegre 2? ¿Cómo lo has vivido? Estabas en primera fila, además. Los miopes, tenemos que estar cerca para poder ver bien. ¿Qué viste por ahí? Vi la posibilidad de que se inaugure una nueva etapa política en España. Yo creo que, lo planteaba el otro día Manuela Carmena, yo creo que hay una nueva generación política en España que creo que tuvo un momento muy especial el 13M, cuando después del atentado de Atocha terrible, el PP nos quiso mentir y diciéndonos que había sido ETA y no Al-Qaeda. Y salimos a la calle, sabíamos que era jornada de reflexión, sabíamos que era cuando menos alegal, pero decidimos decir que queríamos la verdad antes de votar. Y yo creo que ahí se terminó la transición. Un pueblo que no tiene miedo y un pueblo que castiga a un gobierno que miente. Y creo que ahora en Vistalegre hemos hecho algo similar. Contra todos los medios de comunicación que habían elegido candidato, contra el sistema, ¿no?, que quería de alguna manera domesticar a una fuerza política que no han podido controlar en esos 3 años. Bueno, pues emerge, ¿no?, la posibilidad de hacer política de manera diferente, emerge la posibilidad de derrotar por vez primera a ese conglomerado. Tumbaron a Sánchez. A Sánchez lo tumbaron. A Podemos no han podido tumbarlo. Y en segundo lugar, creo que hemos tenido un debate que, si bien es cierto que no ha tenido una gran profundidad ideológica, ha sido un debate más táctico que estratégico, sí que es verdad que la dureza del debate nos brinda ahora la posibilidad de saber si vamos a, después de unas primarias, encontrar razones para trabajar juntos o no. Yo creo que será una señal de madurez democrática que, pese a todo lo que hemos discutido, pese a los problemas acumulados, pese a la sensación que podemos cargar muchos de no habernos comportado, o que algunos nos han comportado con nosotros o nosotros con ellos como esperábamos, creo que, igual que Bernie Sanders y Hillary Clinton fueron capaces después de trabajar conjuntamente, si nosotros somos capaces de demostrar eso, creo que habremos avanzado mucho en una nueva manera de entender la política. ¿Ha habido demasiado debate de personas corrientes, grupos, grupúsculos, camarillas, o es un planteamiento que han hecho los medios y ha sido culpa de los medios plantear el Congreso de Vistalegre así? Los medios como... Hay
de Podemos, ¿qué parte hay de los medios? En inglés, cuando hablan, en vez de las noticias, hablan de las news, ¿no? Las novedades, ¿no? Entonces, los medios se ven obligados, de alguna manera, a presentar novedades, ¿no? Y nada hay más novedoso que algo que hace ruido, ¿no? Algo que se puede presentar como, poco menos que como un partido de fútbol o como una competición sangrienta, porque eso genera mucha más atención que si narras un debate serio y profundo como este que tenemos aquí y que con tanta inteligencia estás tú dirigiendo. Bueno, ya veremos. Oye, pero déjame terminar. Sí, vale. No. Que era culpa de los medios, ¿no? Sí, siempre. Siempre. No, lo que te iba a decir es que lo que fue inicialmente una ventaja en Podemos, que éramos cinco amigos, se fue convirtiendo en un problema. Porque cuando cinco amigos discuten, se representan a sí mismos. Pero cuando tienes detrás 5 millones de votos, tú no puedes simplificar, ¿no?, la discusión a términos de somos un tándem, antes nos queríamos, hay una camarilla, ¿qué ha pasado que ya no estamos juntos? Porque creo que lo que es serio es entender que las relaciones, incluso aunque se mantenga la amistad, tienen que tener criterios políticos. Y hemos visto que en este cierre, ¿no?, de Vistalegre 2, bueno, pues han explotado en los medios de comunicación comportamientos que creo que no terminaban de madurar, ¿no?, y de entender que las relaciones en una fuerza política que tiene enfrente la obligación de solventar retos tan relevantes como el reto catalán, que tiene que frenar el auge de los Trump, del auge de la extrema derecha, que tiene que dar respuestas a tantos asuntos, y no hay en el mundo ninguna fuerza política que tenga la capacidad que está demostrando Podemos, y por tanto la responsabilidad es muy muy alta, creo que tenemos que dejarnos de debates adolescentes. Oye, pero me dejó un poco preocupado leyendo los días previos al Congreso de Vistalegre reflexiones que justamente no venían de prisa ni del mal, sino de gente como Fernández Liria o Luis Alegre, que ellos mostraron, ¿no?, en un par de artículos unas críticas a una especie de camarilla, de núcleo duro alrededor de Pablo, no sé, de Pablo Iglesias. No, ¿qué opinas de lo que son compañeros históricos y supongo que hasta amigos, ¿no? Y amigos, ¿sí? Y ¿qué opinas de lo que... y más cosas, es decir, que hemos compartido muchos análisis, pero esos dos artículos fueron de los más desafortunados que he leído en mucho tiempo, ¿no? Primero por la inoportunidad del momento, porque eran artículos que solamente servían para debilitar a Pablo Iglesias, y por tanto eran artículos que, para apoyar a la opción de Rejón, insultaban a Pablo Iglesias y denigraban a compañeros, hasta el punto de que Carlos Fernández Liria hablaba de gente que era culpable de tener un pasado comunista, ¿no? Dices, eso no se atreve a veces a hacerlo ni la derecha. Entonces, que nosotros, ¿no?, acusemos a alguien de que fue de las Juventudes Comunistas, creo que fue muy, muy patético. Creo que hay mucha gente que ha perdido el oremus, ¿no?, en estas primarias. Creo que hay gente que se ha puesto muy nerviosa, gente que creo que se ha creído el marco que construían los medios de comunicación de Madrid, sobre todo, ¿no?, y de Cataluña alguno, ¿no?, porque también el periódico de Cataluña creo que ha hecho un trabajo muy, muy triste, muy, muy triste en estas primarias, y creo que, al ser un periódico serio como es, creo que tendría que hacer una reflexión, porque la cobertura que ha dado a la interna de Podemos no es justo, ¿no?, que perjudique a toda la trayectoria muy, muy seria de ese periódico, ¿no? Creo que hay gente que interiorizó que lo que decían los medios era la verdad. Y como esos medios eran los del mainstream, eran los medios capaces de cargarse a Pedro Sánchez, algunos se creyeron que ya tenían la victoria, pero por fortuna ha habido una mayoría de los inscritos y las inscritas que han dicho que en Podemos manda el pueblo, es decir, los inscritos y las inscritas. Y le han dicho al Grupo Prisa, a la SER, al periódico, al Mundo, les han dicho que si quieren influir en Podemos, pues que se inscriban. Oye, hay una frase tuya fantástica de diciembre del año pasado. La experiencia de los académicos manchándose las manos en la política siempre ha terminado como el rosario de la aurora. Pero ahora, ¿no?, pero cada generación tiene que atreverse a vivir sus propios fracasos. Explícamela esta, porque está bien. Esa, si te la tatuaras en el muslo, triunfarías este verano en las playas catalanes de la zona. Sí, bien. Sí, yo creo que hay que salir del ensimismamiento de las divisiones de que hay unos que saben y otros que no saben. Hoy ha sido nombrado presidente del Parlament Balear a un mecánico, a un carpintero metálico. Y dices, esto es importante, ¿no? Una persona de Podemos. Entonces, que de repente el pueblo, ¿no?, que al cual durante todos estos decenios no les hemos presupuesto ninguna capacidad, resulta que un currante, un trabajador, ¿no?, entra de presidente del Parlament Balear. Mira,
A ver si soy capaz de resumirte algo que para mí es lo más relevante de todo lo que hemos estado discutiendo en Podemos. Cada vez que hay una crisis económica, sea en 1929, en el 73 o en la actual, la tradición liberal que se había de alguna manera dejado contaminar por la tradición democrática suelta el lastre. El liberalismo, que siempre ha sido autoritario, que ha sido esclavista, que no ha aceptado el sufragio universal, se fue contaminando por la presión, sobre todo, de los trabajadores de democracia. Y la democracia también se fue contaminando de principios liberales como la división de poderes o las elecciones como una forma de acceder al poder. Y es lo que hemos vivido durante el siglo XX, democracias liberales. Pero cada vez que hay una crisis, el liberalismo suelta el lastre. ¿Qué ocurre? Que cuando suelta el lastre lo hace sobre todo para mantener los privilegios de una minoría y hace que las mayorías se enfaden y las mayorías en ese momento protestan. Ellos intentan decir que no hay alternativa o buscan un populista de derechas o buscan una gran coalición y si eso falla, como vimos en los años 30 o en muchos lugares en los 70 y hoy todavía puede ser una posibilidad, buscan salidas autoritarias, porque ahora los golpes de Estado no necesitas bombardear el Palacio de la Moneda ni prender fuego al Reichstag. Hoy puedes cargarte la democracia en Brasil con un golpe de Estado parlamentario o puedes cargarte Grecia sin tener que ver esa foto terrible de los soldados de la Wehrmacht arrasando, ¿no?, con la frontera aduanera con Polonia. Bueno, en esos momentos en España ocurrieron tres cosas muy mágicas que creo que están en el corazón del nacimiento de Podemos. Y es que las clases medias y los sectores populares se pusieron de acuerdo porque tenían objetivos comunes. En 1931, para acabar con el antiguo régimen. Y las clases medias encontraron muchas ventajas. Las clases medias consiguieron a las mujeres el voto femenino. Al aumentar el estado social hubo más puestos de funcionarios, más puestos de maestros, un incremento de la cultura, colegios bilingües. Y los sectores populares consiguieron también ventajas laborales, alfabetización, colegios para sus hijos, mejoras de vivienda, y tuvieron que frenarlo con un golpe de Estado. La segunda vez que hay un encuentro entre sectores populares y clases medias es durante la transición, con el gran problema de que el Partido Comunista, para encontrar un hueco, pide a los trabajadores, a través de Comisiones Obreras, que la controlaba, que se fueran a su casa. Y eso fue un gran desastre, que es una discusión que hemos tenido en Podemos. Hay que decirlo otra vez a los trabajadores, que se vayan a su casa. ¿De qué sirvió en el 77 ese mandato de Santiago Carrillo? No sirvió para nada, porque el año de mayor conflictividad laboral de la historia de nuestro país es el 79. ¿Y qué pasó? Que lo que ocurrió fue que los trabajadores dejaron de confiar en el Partido Comunista y se echaron en brazos del Partido Socialista. Tercera vez que nos hemos juntado sectores populares y clases medias, en el 15M. Y la gran discusión que hemos tenido en Vista Alegre es si hacemos otra vez, como durante la transición, que las clases medias quieran dirigir el proceso rompiendo con el diálogo con los sectores populares el documento, ¿no? Uno de los documentos que se presentaba planteaba que no había que exagerar la atención a los sectores más desfavorecidos. Mientras que otros planteábamos que no, que la magia del 15M y la posibilidad de sumar a mucha gente era porque juntábamos sectores populares con clases medias proletarizadas. Y eso es lo que se ha planteado en Vista Alegre. Y en ese sentido, fíjate qué respuesta más larga, no tiene por qué ser un académico el que dirija estos procesos, sino que lo que tiene que hacer un académico es, en primer lugar, aprovechar el momento para irrumpir, que es lo que hicimos en estos tres años. Vimos una ventana de oportunidad y como en los cuentos, se juntaron una serie de características, se alinearon los planetas y irrumpió una fuerza política transformadora, desobediente, que no pide dinero a los bancos, en el Parlamento de la Cuarta Economía del Euro. Bueno, ahora de lo que se trata en esta segunda etapa es que ese diálogo se convierta en una realidad. Y esto ya no es una vanguardia, ya no son cinco profesores de la Complutense. Esto es mucho más amplio. Y la magia de lo que tiene que ser Podemos consiste en que mantengamos todo lo bueno hecho estos tres años y solventemos todos los problemas. Y creo que el gran regalo es que está ahí Echenique, que es un tipo que adversó a Pablo Iglesias, a nosotros, en Vista Alegre 1 y en Vista Alegre 2, es el que ha redactado el documento de hacer de los círculos una base democrática que haga de Podemos un partido diferente. Ahí quiero ir. ¿Hacia dónde va Podemos? El nuevo Podemos. Este Podemos de segunda fase, después de la gran irrupción, después del gran golpe, insuficiente, porque se quedó a las puertas de incluso del sorpaso al PSOE, pero bueno, ahí hubo un golpe, eso está claro. ¿Hacia dónde va este nuevo Podemos? ¿Es un Podemos, como han dicho algunos medios, más de izquierdas, de la base, más 15M, más radical? ¿Es un Podemos más vertical, de arriba abajo? ¿Tú cómo ves cómo vislumbras, según tu valoración, los medios de comunicación son unos niños malcriados, ¿no? Yo te lo digo también porque he hablado con otra gente que también opina que hay un cierto verticalismo o que puede haber un
alejamiento del 15M, de lo que significó el primer Podemos. Bueno, y hay otra gente que no. Por eso te quiero pedir tu opinión, más allá de los medios. Ya sabía aquello de joven aprendiz de pintor que ayer mismo juraba que mis cuadros eran su catecismo. Y ahora que tienes éxito, dice, tus cuadros son una mierda, ¿no? Ahora, como los cuelgas en el museo, tus cuadros son una mierda. Hay gente, parece como que tiene un deseo, ¿no?, de no mojarse demasiado y plantear comerciales. Que al principio aquello sí que estaba bien, pero que ahora ya no. Es bastante débil como análisis. Yo creo que podemos, en ese debate que te decía, tiene que hacerse más coral. Es decir, tiene que terminarse ese papel esencial que tenían el núcleo fundador. Creo que el nombramiento de Echenique fue muy brillante porque rompió con la dependencia de Madrid. Es decir, que es que éramos cinco de Madrid, de la Complutense, profesores de ciencia política, y decías, hombre, vamos a hacer esto un poquito más coral. De hecho, creo no quedáis ninguno, ¿eh? Paréntesis, ¿eh? Vescanza dimitida, Errejón ahí tocadito, tú estás fuera, de Pero momento. Pero fíjate, querido amigo, cómo incluso aquí os dejáis contaminar por la prensa madrileña. Dime. Es que es al revés, los cinco seguimos. Es decir, que los cinco seguimos en Podemos. En cambio, en tu lectura parece que sí, hay como la voluntad no de alimentar... Que estar equivocado. ¿Por qué seguís? Sí, pero nadie, te preocupes, que nadie es perfecto y... ¿Pero por qué seguís entonces? Porque bueno, claro, parece que no estáis, pero sí que estáis. Claro, porque es que hay diferentes maneras de estar en política. Vale. ¿No? Es decir, que hay que estar solo mandando. O sea, la única posibilidad de hacer política en este país es siendo jefe. Yo creo que es una de las diferencias que hemos planteado. Y creo que el hecho de que todos sigamos, ¿no?, de alguna manera en el proyecto... ¿Y sabes qué es lo relevante de todo esto? Seguimos porque Podemos es un aire de familia. Podemos es de las tres grandes preguntas de la Revolución Francesa, que es de donde nace la izquierda, la pregunta de la libertad, de la igualdad y de la fraternidad, la que realmente construye el aire de familia más emancipador es el de la fraternidad, ¿no?, donde encontramos una suerte de hermanamiento, y por eso las mujeres hablan de sororidad, ¿no?, de que es esa fraternidad entre mujeres, es ese hermanamiento contra los padres, los aristócratas, los reyes, los curas, que genera una hermandad, ¿no?, muy vinculada a la necesidad de superar cualquier tipo de tutela. Yo creo que ese aire de familia lo representa en el siglo XXI Podemos. Y por eso reclama no caer en las viejas ideas de la vieja izquierda, donde la clase obrera es el sujeto revolucionario, donde hay una vanguardia que interpreta la marcha de la historia, donde podemos intercambiar justicia por libertad, donde hay una serie de elementos que dices que hay una marcha de la historia, donde al final está la emancipación cuando desaparezcan las clases sociales, una serie de cuestiones que son del siglo XIX, que son muy herederas del pensamiento hegeliano y que en el siglo XXI no se sostienen, ¿no? El planteamiento que yo siempre le hice a Pablo Iglesias es, Pablo, tenemos que reinventar el lugar antaño llamado izquierda. Pero que ya no es la izquierda, pues si la izquierda es Pol Pot, Felipe González y Cayo Lara, ¿sabes? Es decir, que al final no se sabe muy bien qué significa eso de ser de izquierdas. En cambio, yo creo que es de izquierdas alguien que está a favor de la redistribución de la renta, pero golpea a su mujer, o desprecia a los inmigrantes, o contamina el medio ambiente. ¿Qué es ser de izquierdas para Monedero? Yo creo que ser de izquierdas tiene mucho que ver con la empatía y con el coraje. Creo que las dos claves para que alguien sea de izquierdas es tener empatía por los demás y tener el coraje de sacar las conclusiones correctas o las consecuencias, ¿no?, que implican esa empatía. Si eres cobarde, creo que no serías de izquierda. Igualmente, si no tienes empatía por los demás, creo que tampoco eres de izquierda. Yo creo que hay un elemento de fondo. Cuando uno construye teóricamente eso que pueda ser la izquierda y te vas, bueno, pues te vas a... al sermón de la montaña, te vas a algunas ideas de Platón, te vas a los utópicos, llegas al siglo XIX, ¿no? Estudias el marxismo y ves toda su evolución. Yo creo que hay un principio esencial que es como una base, es como el núcleo central de la idea de la izquierda, y es el amor. El amor en términos de lo que planteaba... Claro, fíjate que Hannah Arendt... Sí. Ya, pero está bien. Porque le hemos regalado demasiadas cosas. El Partido Popular se llama Popular, es que es un sarcasmo, ¿no? Por cierto, ahora que llueve y hace viento, estén ustedes tranquilos porque van a bajar mucho los precios de la luz. Porque subían porque no había lluvia y no había viento. Ya con el vento... Pues Carlos, no te vayas. Si no me voy. Que te vas. Lo que quería decir es que Hannah Arendt hace su tesis sobre la idea del amor en San Agustín. Y decía Hegel que amar es dejar de ser para ser más. Y las religiones del libro
Y hoy tenemos que los cristianos de base, por ejemplo, siguen siendo elementos esenciales de la construcción de eso de que ha sido la izquierda, ¿no? Igual que hay una izquierda, por ejemplo, islámica que sigue también, ¿no?, defendiendo esa necesidad de tratar a los demás como hermanos, ¿no? Y yo creo que la izquierda tiene que ver con eso y por eso hay una discusión siempre con los que creen que la izquierda es una tesis científica, ¿no?, que la enfría y la convierte en algo del doctor Spock y, por tanto, al perder esa empatía con el otro, yo creo que difícilmente puede llamarse de izquierdas, aunque esté a favor de la redistribución de la renta. Cataluña, estamos en la clau crítica. Cataluña vive un proceso, como bien sabes, de reflexión sobre su futura relación con el Estado español, por decirlo de alguna manera. ¿Cómo valoras tú la situación actual del procés en Cataluña? Tú has sido crítico a veces con lo que has llamado la derecha independentista en Cataluña y en su liderazgo o supuesto liderazgo del procés. ¿Cómo estás viendo la situación desde Madrid y desde la izquierda madrileña, desde Podemos? Yo he aprendido mucho en estos años leyendo sobre historia de Cataluña y entender que desde el siglo XIII, ¿no?, desde el siglo XIV, XV y XVI, el Reino de Aragón tiene una relación que reclama, ¿no?, autogestión y reclama una propia identidad frente, ¿no?, a Castilla, frente a León, frente a Castilla, ¿no?, y León. Y creo que al mismo tiempo el Reino de Aragón mantiene una relación también de respeto con Barcelona, una relación de respeto con Valencia. Creo que cuando uno mira la historia entiende que donde los españoles empezamos a sentirnos como tales es a partir de la invasión francesa. Que en 1823 Fernando VII acuña maravedíes y reales y firma como rey de las Españas, no rey de España, ¿no? Y que es Pepe Botella, el primero que se entiende por la tradición jacobina como rey de España, luego tiene que venir Abadeo de Saboya, Isabel II. Y que es Cánovas del Castillo el que se inventa esa patraña de que venimos, ¿no?, de los visigodos, y Pepe Bono lo remata rescatando de los fondos del Museo del Prado unos cuadros de los visigodos cuando no hay ningún rey árabe en las Cortes españolas, como si ser 3 meses rey en Toledo te hace más rey de España que ser decenios rey en Granada. Creo que hay que entender que Cataluña es una nación y que España es un estado viejo y una nación joven. Y que España existe como una nación, pero que es una nación de naciones. Y hay una cosa que entiendo y es que el sentimiento plural que hay en el conjunto del Estado nos obliga a buscar soluciones que sean inteligentes. Fíjate que has planteado que Cataluña tiene una relación complicada con el Estado español, de confrontación. Por decirlo muy suave. Una relación de confrontación. Y fíjate que a mí lo que me gustaría es que Cataluña pudiera conseguir más elementos de autogestión, más elementos de convertir su identidad política en capacidad de gestión política, pero al mismo tiempo me gustaría que Cataluña contribuyera en la parte que le corresponde a la construcción de España como nación de naciones. Es decir, creo que es muy desafortunado que haya una constante discusión en las diferentes naciones que integran España con el resto. Porque entonces la pregunta es, bueno, ¿se va a encargar alguien del conjunto? Y yo creo que una de las cuestiones que yo he entendido más positivas, virtuosas para el futuro de la vida conjunta del Estado español es que veo gente en Cataluña que entiende esto. Entiende que tienen que pelear por el autogobierno, que el derecho de autodeterminación es que es bastante sensato, pero que al mismo tiempo se corresponsabilizan por la marcha del conjunto, porque ya no se trata, como han hecho siempre la derecha catalana y la derecha vasca, que han enrarecido la construcción de la pluralidad de España porque iban a Madrid a chantajear, porque necesitaba el PSOE, el PP, construir mayorías de gobierno. Casi fuera. Claro, pero venían a Madrid porque necesitaban construir mayorías de gobierno. Entonces, en vez de presentar el derecho a una mayor autogestión por una cuestión de identidad y una cuestión democrática, lo presentaban como un chantaje, y eso ha hecho mucho daño. Podemos tiene que apoyar un referéndum sobre la independencia en Cataluña unilateral, es que eso si es una... no hay acuerdo con el Estado español, que o sea, no lo parece que lo haya. Es que puedes presentar la pregunta de una manera mucho más brutal y decir, ¿tiene Podemos que apoyar la bravuconería de unos y la impertinencia y la cerrazón de otros? Te diría, pues no, parece que sea muy sensato, parece que lo que tiene que hacer pero Podemos... El referéndum sobre la independencia en caso de que no haya pacto con el Estado, lo que si pasa... debería apoyarse o no debería apoyarse. Lo que apoyarse. Pasa es que las bravuconadas no van a ningún lado.
De la misma manera que la cerrazón que ha demostrado el PP cierra muchos caminos, ¿no? Yo estoy convencido de que se va a solventar el problema de la, o el reto, no creo que sea un problema, el reto de la plurinacionalidad cuando haya un gobierno en Madrid que entienda la plurinacionalidad. Es decir, que cuando haya gente, cuando haya gente que esté trabajando en Cataluña en una lógica política de autodeterminación, de autogestión, y que al mismo tiempo esté en el Parlamento madrileño construyendo, ¿no?, una España que va a ayudar también a Cataluña, para eso. Una España que va a ayudar a Cataluña, que no nos ocurra como Grecia, por ejemplo. Y yo creo que, bueno, queda mucho o no. 4 años mínimo. Bueno, o no. O no. O no, es decir, que ¿sí? Los procesos políticos pueden acelerarse. Lo que yo creo que no tenemos que hacer es fragmentarnos, ¿no? Lo que yo creo que no tenemos que hacer es entrar en este juego, ya te digo, bravucón y de cerrazón, que creo que no va a ningún lado. Uno mira la historia y no ha habido ningún proceso de independencia que se consiga sin consenso y sin violencia. Y los dos estamos en contra de eso. Yo estoy convencido de que el reto catalán se va a solventar por tres cosas. En primer lugar, porque las empresas catalanas y las empresas españolas quieren un acuerdo, porque es más productivo un mercado más amplio que pueda competir e insertarse mejor en la globalización neoliberal. En segundo lugar, porque más del 80% de los catalanes y las catalanas quieren un proceso de referéndum. Y en tercer lugar, porque la monarquía española de Felipe VI, la única posibilidad que tiene de legitimarse es si solventa el reto catalán. Y en ese sentido, salvar a la monarquía, que es salvar el núcleo esencial que llevamos desde Cánovas del Castillo sosteniendo, ¿no?, el régimen constitucional español, implica hacer caso a tres fuerzas muy profundas: las de las empresas, las de la monarquía y las de un pueblo que está reclamando ese referéndum. Muchísimas gracias, Juan Carlos Monedero, por venir a La Clau Crítica, programa hermano de Me he sentido La Tuerca. En casa, y lamento no hablar catalán, y os lo digo de corazón, es una cosa que tengo que ponerle solución. Pues bueno, unos cursillos de catalán en Madrid y despídete conmigo en catalán. Me despida con amor. M'acomiado amb amor de Juan Carlos Monedero. Moltes gràcies per venir. Moltes gràcies. Tornem en un minut amb el debat sobre el nou partit dels comuns a Catalunya. Un és que ens creguem realment el dels objectius davant de les sigles, perquè a vegades tenim moltes interpel·lacions d'altres, de les pròpies institucions, de les formes de les institucions, d'altres formacions polítiques, i realment hem comprovat que quan ho fem de veritat i no només ho diem, guanyem tots i totes, ampliem els nostres espais, ens desbordem, aconseguim que molta més gent es cregui aquest espai com un espai comú de tothom. Ens ho hem de creure, hem de conquerir el nostre temps, el nostre ritme, i amb un món accelerat no deixar que els tempos electorals primin per sobre d'aquella política que nosaltres volem construir. Desitjo de tot cor, i estic segura que és compartit, que aquest no sigui mai, a diferència d'altres formacions polítiques que hem vist més tradicionals, que per sobre de tot aquest espai mai, mai sigui un espai que es miri al seu melic. Al contrari, que sigui un espai el més obert possible, que sigui un espai obert al món, internacionalista més que mai, perquè més que mai els reptes que tenim sobre la taula a casa nostra són reptes globals. Doncs tornem a ser aquí a La Clau Crítica. Avui, tertúlia sobre el nou subjecte polític dels comuns a Catalunya, amb quatre representants de les quatre formacions que ja formen avui Barcelona en Comú i que en principi, si tot va bé, per vosaltres, dic jo, formaran els comuns a Catalunya. Són Susana Segovia, que prové del nucli impulsor de Guanyem Barcelona i que està a l'executiva de Barcelona en Comú, portaveu de Barcelona en Comú, David Cid, coordinador nacional d'Iniciativa per Catalunya, Albano Dante, secretari general de Podem a Catalunya, i Mercedes Vidal, d'Esquerra Unida i Alternativa, regidora de mobilitat a l'Ajuntament de Barcelona. Bona nit, benvinguts a La Clau Crítica, benvingut especialment a l'Albano, exprograma teu, allò... Ara estàs de convidat tertulià, les coses... S'agraeix. En tot cas, primera valoració sobre el món que esteu construint dels comuns a Catalunya. Fem, perquè tothom pugui intervenir d'una manera ràpida, una primera ronda de 59 segons, un minuto, copiant-nos la fórmula d'aquell antic programa, sobre quins comuns
a Catalunya veieu? Quin accent? Cap on ha d'anar aquest nou partit polític o aquesta nova formació, aquest nou moviment polític a Catalunya? Que comenci, diguem-ne, d'esquerra a dreta, comença primer el David Cid, coordinador d'Iniciativa per Catalunya. Des d'Iniciativa, com ho veieu? Un minut, eh? Jo crec que estem construint un espai que té voluntat de majoria, jo crec que això és molt important, que té voluntat sobretot de canvi i que volem construir una agenda al servei de la gent. Jo crec que avui seguim havent molts problemes, és a dir, la gent, per exemple, té problemes per arribar a final de mes, no? Aquests dies també estem veient tot el debat, per exemple, al voltant dels serveis bàsics, no? De la llum, de l'aigua. Jo crec que el que hem de construir, sobretot, és un projecte que doni respostes no? al que està succeint en la vida diària de la gent i també amb una mirada, no? que vagi més enllà del nostre espai més proper, sinó que també vegi quina és la dinàmica a nivell internacional i europeu, no? On hi ha molts riscos que la sortida de la crisi sigui per l'extrema dreta i, per tant, tots i totes molt conscient de la responsabilitat que tenim, de que és molt important que aquest espai doncs, tingui èxit, perquè precisament, no? Ara ho comentava, doncs, perquè sigui capaç de canalitzar les necessitats de les classes populars i de les classes mitges empobrides. Canviem a l'altra banda de la taula. Albano, Dante Fachín, des de Podem, Catalunya. Quin accent, quin comú veieu vosaltres? Jo començaria per quin és el motor d'això. El motor és l'extrema necessitat que hi ha de fer front a una situació molt complicada a Catalunya. Una situació molt complicada que sembla que es pot complicar més i que necessita una sèrie de respostes, moltes de les quals la gent que estem asseguda aquí i a la que representem d'alguna manera compartim i compartim moltes d'aquestes respostes i per tant al carrer, no nosaltres com a motor, sinó al carrer la gent d'espais propers diu, gent, la situació és molt greu, cal posar-se les piles. Per tant, aquest és el motor. És veritat que un cop el motor posa en marxa això, ara mateix, en aquest moment, els partits, al final som representants de partits, d'organitzacions polítiques, doncs tenim una mena de mandat, diguéssim, de fer realitat i d'estar a l'alçada d'aquell motor. Jo crec dues coses, i amb això paro, perquè ja m'he passat. La primera, que hem d'escoltar molt aquest motor, i la segona, no ens podem convertir nosaltres mateixos en un problema que faci impossible aquesta gran demanda. I quan dic nosaltres mateixos, dic els partits. Mercedes Vidal, des d'Esquerra Unida Alternativa. Bueno, a mi, en primer lloc, m'agrada aquest apel·latiu dels comuns, no? Els comuns, no sé, em sona la Comuna de París, no? També venim de molt lluny, no? Venim, aquí hi ha una llarga tradició i, sobretot, una voluntat de construir un nou subjecte que vagi molt més enllà, no? del que hem construït, no? des de les organitzacions tradicionals. Precisament, no? Aquest contingut i aquest nucli ciutadanista, no? al voltant del qual els partits, no? doncs, s'han anat integrant i han anat conduint aquest espai, jo crec que és la clau, precisament, en el moment actual, no? per poder construir una organització que doni resposta, no? en un moment de crisi extrema, no? assenyalàvem, no només a Catalunya, no? a nivell de l'Estat, a nivell europeu, no? tenim moltes qüestions a donar resposta, no? i les classes populars fa temps que estan esperant un subjecte útil al seu servei. No? I jo crec que l'hem de construir precisament, no? d'aquesta manera plural, no? on evidentment tots puguem integrar-nos, però sobretot fem una crida a les persones que ara mateix doncs, no estan en cap organització i que han de constituir el nucli central d'aquest procés. Susana Segovia, Persona en Comú. Com sí, jo crec que les anteriors intervencions les podria subscriure perfectament, amb el que demostra que hi ha com un sentit comú, precisament en algun dels actors que estan protagonitzant la construcció d'aquest nou espai, però potser faltaria una nova cadira, que seria precisament pel que comentava la Mercedes, no? que és per tota aquesta gent, per tota aquesta ciutadania, gent d'organitzacions i de moviments, que en realitat són el principal protagonista d'aquest espai. O sigui, no és només que quatre partits es posen d'acord, bueno, tres partits i una candidatura municipalista, que és el cas de Barcelona en Comú, sinó que, a més, hi ha com una demanda i una necessitat i una inquietud que l'hem anat veient amb les diferents campanyes en Comú Podem guanya dues eleccions generals
per diverses raons. Una és aquesta, és aquest neguit i aquestes ganes de molta gent que està per tot el territori de Catalunya d'organitzar-se i fer un nou espai polític que representi i lluiti per tot això que s'ha comentat fins ara. A més, ha de ser un nou espai amb alguns trets identitaris que són els que ara s'estan definint amb el procés de construcció d'un país en comú i que un, per exemple, fonamental és el municipalisme. No? O sigui, creiem que precisament el municipalisme és un dels eixos de construcció des de baix, de canviar des de la realitat immediata de la gent, que només des dels ajuntaments no pots, que s'ha de canviar a tots els altres nivells perquè els ajuntaments són una peça clau. I Barcelona en Comú crec que en aquest sentit ho està demostrant. I sobretot esperem que sigui un espai feminista. Jo voldria felicitar perquè una taula d'organitzacions polítiques normalment costa molt aconseguir paritat i en aquest cas felicitar perquè és un tema que s'ha de tenir molt present en la construcció d'aquest espai. És segurament la primera vegada que seieu quatre representants de les diferents organitzacions polítiques o accents polítics en un mitjà de comunicació, que no he acabat la frase, en un mitjà de comunicació. Espero que seieu més sovint que no una vegada a l'any. Volem plantejar justament els reptes, els problemes, les dificultats o els diferents accents que hi ha sobre la taula en aquest procés de construcció, justament perquè aquesta cinquena cadira que reivindicava la Susana, que em sembla fantàstic, ens està segurament veient avui la ciutadania, la gent interessada en el món dels comuns vol saber, vol que pensem, que reflexionem i que li donem voltes. Jo vaig publicar un article fa poc, lamento citar-me, a Crítics sobre els 10 reptes dels comuns a Catalunya. No? Des de... Era una tesi, bueno. Era des del full de ruta sobiranista, els lideratges, la democratització de la presa de decisions, l'organització, com ha de ser l'organització, si el programa polític ha de ser d'esquerra, socialdemòcrata, comunista, anticapitalista, radical. Quin paper han de tenir les organitzacions, també? Sobretot Iniciativa, que potser és l'organització més gran o que hi ha ara mateix, almenys el número de militants, però també Esquerra Unida i Alternativa i, evidentment, la jove Podem Catalunya. Quina política de pactes? El pacte del PSC a Barcelona augura allò futurs pactes o no? O el poden canviar? El paper dels municipis, evidentment, perquè, com deies, era una candidatura municipalista i, evidentment, el que passa a Cornellà, el que passa a Santa Coloma, el que passa a Badalona o el que passa a altres llocs a nivell municipal pot afectar també a la candidatura dels comuns a Catalunya. Bueno, llavors, reptes i dificultats entre bancs. Quins veieu? A veure, hi ha conversa oberta, eh? Albano, va, que vas llançant. És que vinc d'una xerrada amb l'Anna Gabriel sobre diversos temes i vinc... Tu deies 10 reptes, jo el vaig llegir aquest article. Tant de bo fossin 10, només. Sí. Tant de bo fossin 10. Mira que va quedar llarg, eh? Però... I crec... Després podem entrar i segurament entrarem en cada un d'aquests i alguns ens afecten més amb uns als altres, sí. Però crec que la capacitat de donar respostes a aquests 10 i a tots els que vinguin depèn del que deia la Susana, d'aquesta cinquena cadira que avui no està. Per què? Jo abans deia el motor, que és la gent que ens diu, ei, gent, aquí cal fer una reflexió profunda i cal estar a l'alçada del moment històric. Bé, deia també que nosaltres no ens hem de convertir en un obstacle. I quan dic nosaltres, dic organitzacions, con estructures, con interessos, con història, que són coses a preservar i a la vegada que són coses a sumar. Però no han d'interferir en aquest motor de construcció i aquesta cinquena cadira, com la construïm? Òbviament, jo crec que tots compartim la necessitat de construir aquesta cinquena cadira, però el que hem de fer és que aquesta cadira també la construeixi la gent, perquè si depèn només de nosaltres, això és més complicat. Jo crec que en aquest sentit, i parlaré d'una experiència que tenim molt viva a Podemos aquest cap de setmana, jo crec que les cadires, aquestes cinquenes cadires, les hem construït en un procés on han participat 150.000 persones. Això és molt dur, ho hem vist. L'últim mes ha requerit molts debats, alguns debats molt broncos, que van fer que molta gent digués, ui, Podemos está acabado. Ostres, els hem mirat a la cara, aquests debats, els hem posat sobre la taula, i com sortim? Jo crec que sortim amb aquesta cinquena cadira que diu que la gent mana. I això és la millor eina
perquè allò que puguem fer nosaltres com a organitzacions d'interferència ho soluciona la gent. Les organitzacions, hi ha algunes històriques, insinuava l'Albano, Iniciativa per Catalunya, Esquerra Unida i Alternativa, que tenia una trajectòria llarga, diguem-ne, històrica. Clar, a quantes coses heu de renunciar, heu de cedir més, heu de cedir les sigles, heu de cedir els espais, els locals, heu de cedir la trajectòria. S'ha de renunciar o no s'ha de renunciar en aquest procés de construcció d'aquest nou subjecte? Perquè una de les preguntes que molta gent es fa, segurament militant d'Iniciativa de UIA, desapareixerà la meva organització, el meu partit? Com ho veieu vosaltres dos? La manera d'encarar-ho és quantes coses tenim a guanyar. Jo crec que nosaltres, per exemple, no, el procés d'un país en comú, no, moltes vegades parlem de... No estem parlant només de guanyar unes eleccions, sinó de guanyar un país. No? I per tant, jo crec que sobretot, i ho deia ara l'Albano, no, jo crec que no hem de fer un debat cap endins, no, no hem de fer un debat no, sobre el paper o el rol que ha jugat una de les organitzacions, sinó que hem de pensar en un procés que va molt més enllà de les organitzacions i en el qual jo crec que hem de ser capaços de donar respostes reals als problemes que avui té la gent. Per exemple, no? Avui un dels grans reptes que tenim és vinculat, no? El principal problema que situa la gent és l'atur, les dificultats per arribar a final de mes. Per tant, necessitem noves respostes a aquestes noves realitats. Per exemple, jo crec que en el debat de contingut s'està plantejant un tema molt interessant, com és la predistribució, no només, no? Històricament l'esquerra ha defensat la redistribució. Jo crec que aquest és un debat molt important, que també té a veure amb el repartiment, per exemple, dels beneficis entre, no, entre els empresaris i els treballadors, per exemple, no, quina política hem de defensar d'augment salarial, tot el discurs que nosaltres hem de fer vinculat al món del treball. Per tant, jo m'imagino que aquest ha de ser un procés molt cap enfora, molt dinàmic i, evidentment, que sigui, no, el conjunt de la gent que vol participar d'aquest espai que acabi, no, decidint cap a on va. No? Per nosaltres el que és més important, i parlo ara també com a Iniciativa, és que aquells valors o aquelles idees que nosaltres històricament hem defensat hi siguin. No? I jo crec que això hi és avui. No? I jo, per exemple, em sento molt còmode, doncs, amb l'acció de govern que s'està fent a l'Ajuntament de Barcelona, on s'estan duent a terme, per exemple, amb temes ambientals, que per nosaltres és molt important, la lluita contra la contaminació, doncs està avançant com no s'havia avançat de, no, a molt de temps. Per tant, jo crec que anem amb la bona línia i sobretot jo crec que amb un procés que ha de ser cap en fora. No les cicles tant... Jo crec que no? sobretot al final no, els instruments són, els partits són instruments de canvi. Jo crec que això també, almenys la gent d'Iniciativa, que també històricament ha estat una força molt, molt heterodoxa, ho tenim molt clar. I per tant, lo important no és que al final, per això ens presentem a les eleccions, és per millorar la vida de la gent, per canviar la vida de la gent, no? I això és el que no hem de prendre a vista, sobretot, com deia jo abans, veient el que està passant a Europa, no? És a dir, quan tu veus que Le Pen pot guanyar les eleccions a França, doncs segurament, no, la responsabilitat que tenim com a, no, no només nosaltres com a organització, sinó el conjunt de les classes populars i les classes mitges és prou important per pensar aquest procés cap en fora. Perfecte. Jo crec que la història no és algo que pesi. Per mi la història és algo que t'empeny, no? I jo crec que des del nostre espai, no, precisament per això també ens trobem, doncs, molt a gust en un projecte com és Barcelona en Comú, construït al voltant precisament d'un programa que el que fa és cridar a gent que no s'havia sentit atreta per la política, per diferents qüestions, no? O sigui, que també jo vinc d'una tradició de programa, no? Doncs és aquest programa, no? Que gent que mai no havia militat en cap espai polític veu, no, a una unió que va molt més enllà dels partits, que va molt més enllà de les sigles, com a un instrument útil per portar aquest programa a la realitat, no? O sigui, gent que veu unes mancances, que veu unes necessitats i que veu, sobretot, la necessitat de portar a terme, no, doncs, aquest programa. Parlem en termes de desigualtats, en termes ambientals, en termes de combatre, no, els oligopolis, no? Teníem un bon exemple ahir a l'Ajuntament de Barcelona, no, amb unes clàusules que impedeixen que es presentin, no, Endesa, no, i altres empreses de l'oligopoli elèctric, per dir coses, doncs, molt concretes. Això engresca, no?
és que molt més enllà de les sigles. Evidentment, els partits tenen un paper important. Jo soc molt conscient que el que aporto, no, humilment, no, en termes personals, a Barcelona en Comú, va molt més enllà de les meves capacitats personals i professionals, i que és tot el pòsit que deixa en mi la meva militància en moviments socials i en moviment polític d'on provinc. Però és una qüestió que s'ha de portar, doncs, molt més enllà, de forma superadora. Sí. De fet, jo crec que és el tema de les pràctiques i els objectius per davant de les sigles. I és una frase que repetim, però que no és una frase feta. O sigui, i el fet de que el resultat ha de ser més que la suma de les parts. I a més, en aquest sentit, sí que potser la peculiaritat justament de Barcelona en Comú és que nosaltres ja ho hem fet. Vull dir, hem fet una mica els deures. O sigui, aquest procés ja es va fer amb Barcelona en Comú. Segurament molts d'aquests reptes que plantejaves els hauríem pogut plantejar alguns abans de la construcció de Barcelona en Comú, i són reptes que segueixen estant sobre la taula i que segueixen treballant. Però hi ha espais que conviden a participar la gent més enllà dels orígens, més enllà de les sigles, que es construeix a partir d'aquests objectius comuns que tothom celebra per igual, i sobretot que jo crec que convida a la gent a participar. Jo estic d'acord amb el que diu l'Albano, que és la ciutadania qui ha de construir, però també crec que hem de fer molts esforços perquè les persones no es cansin abans de participar. O sigui, que s'engresquin i que no trobin, doncs, moltes metapolítica, no? Que a vegades parlem molt de les organitzacions, de com les organitzacions fem, i això també en un moment pot arribar a desencantar. Vull dir, han participat 150.000 persones a Vista Alegre, però potser dels 5 milions de votants que van tenir Podemos i les confluències, hi ha hagut molta gent que no ha vist la necessitat o la importància de tenir aquests debats tan cara en fora, no? I jo crec que això és una cosa que pot desengrescar a la vegada que et pot fer una miqueta aquestes ganes de fer política diferent. Sens dubte és un perill, i el dels debats cap enfora ha estat un perill que fins i tot han reconegut els protagonistes, aquests debats cap enfora. Però tu deies uns efectes secundaris, uns efectes col·laterals no previstos, no? Sí, però, ostres, la metapolítica, que justament és allò que se'ns havia vetat a la ciutadania en general, que no participava i que només escoltava propostes i posava vots a les urnes, no? I de cop, des del 15M o processos com Barcelona en Comú, que són processos que no només inviten a la gent a parlar de la llum, del gas i de l'atur, que són coses importants, però que conviden a la gent a parlar de, bé, la situació és greu, com l'enfrontem, quina és la millor estratègia, anem per aquí o anem per allà, perquè jo estic segur que ja no només nosaltres, el Partit Popular també pot dir que està en contra de que la gent passi fred a casa, però quina estratègia tenen. El que jo volia dir abans és que aquesta estratègia s'ha de construir col·lectivament, i a vegades sí que és veritat que és parlar de metapolítica. Sí. És parlar de metapolítica, perquè... Però fixem-nos... Sí. Un dubte que segurament molta gent té, a vegades, perquè, clar, vosaltres parleu de la participació, parleu de la gent ha de decidir, segurament. Però hem vist en els últims temps una certa crítica d'una part, segurament de la militància, no sé quina quantitat de gent, però veient que algunes de les grans decisions d'aquest projecte col·lectiu, de construcció col·lectiva i tal, es prenien a les organitzacions o en els lideratges de les organitzacions. Vosaltres esteu negociant, vosaltres esteu parlant, vosaltres esteu debatent entre vosaltres, i molta gent segurament se sent exclosa. Fins a quin punt aquest punt de participació és simulat o és real? Permeteu-me fer d'advocat del diable. No, és la pregunta que crec que ens fem tots a l'hora de dir com fem perquè allò que diem sigui veritat i es tradueixi. I és veritat que no és senzill, que és una qüestió que requereix organització, pensament, que el debat sigui productiu i no sigui o de mentida o destructiu, i per tant aquí hi ha un repte enorme. Però les organitzacions, i cada una té els seus sistemes, han de, en aquest sentit, la gent que hi participa ha de poder seguir el procés el més de prop possible. Nosaltres per això en Podem hem fet tot aquest procés de, i acabo, aquest procés de, durant tot el procés, en el qual òbviament les organitzacions seiem, que durant tot el procés tothom pugui anar fiscalitzant, en el nostre cas,
a la direcció de Podem, òbviament. David. Jo crec que, Sergi, el que tu plantejaves és segurament una de les coses que fa més imprescindible la construcció d'aquest espai compartit. No? O sigui, nosaltres, per exemple, no, de manera conjunta ens vam presentar a les eleccions generals, com que ho Podem vam treure el 25%, però necessitem un espai on no només el conjunt de la gent de les organitzacions, sinó fins i tot persones que avui no participen en lloc, puguin, no, marcar quina és la línia política, en aquest cas, que pren en Comú Podem, per exemple, a nivell de, no, del Congrés, o fins i tot, no, allò que s'està fent a altres nivells institucionals o que es vol fer a altres nivells institucionals. Per tant, aquest segurament és una de les, no, del que ens empeny més a la necessitat de construir aquest espai compartit, que tingui, evidentment, doncs, una organicitat, que tingui, evidentment, no, que tothom tingui clar on es prenen les decisions, com es rendeixen comptes i, a més, evidentment, a molts nivells de presa de decisions. Jo m'imagino, evidentment, que l'espai que anem a construir, per exemple, no, qualsevol acord electoral o fins i tot qualsevol pacte de govern, o en aquest cas, no, és a dir, les grans decisions d'aquest espai segurament les haurà de prendre, no, el conjunt de la gent que acabi participant en aquest... Exacte, i per això jo crec que és més imprescindible que mai, per dir-ho d'alguna manera, no, posant-nos a, no, encara una mica més de deures o de pressió, la construcció d'aquest espai compartit, no? Perquè ara al final és veritat, o sigui, segurament cada organització té els seus canals democràtics per prendre les decisions, tindre els seus debats, però necessitem, no, d'aquest espai compartit per poder debatre i poder intercanviar opinions i fins i tot decidir, no només nosaltres, fins i tot gent que avui, per exemple, no participa en cap de les organitzacions. Per tant, jo crec que aquesta és una de les urgències, no, que tenim a l'hora de construir aquest espai, no, que evidentment, doncs, ha de tindre un funcionament democràtic amb uns principis molt clars, que no és el que segurament haurem de treballar els propers mesos. Sí, només una dada ràpida. O sigui, el 29 de gener vam fer el llançament d'Un País en Comú, heu estat posant imatges, sí, posa en marxa la web, i en poc més de 15 dies tenim 45.000 visites a la pàgina web on s'estan discutint i fent aportacions a les propostes. I encara estem a la meitat del període. Portem ja, no arriba encara a la meitat dels més de 70 tallers previstos al territori. Els tallers petits, poblacions no massa grans, amb una mitjana de 50, 60, 100 persones participant, amb el que jo crec que no és una hipòtesi encara validada, però sí és una hipòtesi que està en construcció i en validació, de que hi ha ganes de debatre. Hi ha ganes de participar, però jo crec que sobretot hi ha moltes ganes de la gent de sortir d'un cert marc que també ha condicionat molt la política en els últims anys a Catalunya i que tenen ganes de parlar d'un nou model de país, d'un nou país en construcció, i que això és el que s'està plantejant fer des dels comuns amb la gent comuna, amb la gent del carrer. I com diu el David, és molt important que tot això acaba amb una assemblea l'1 d'abril, començaments d'abril, on podrà participar totes les persones que s'hagin inscrit al registre, pertanyin o no pertanyin a cap organització prèvia. Hi ha candidatures pel territori, hi ha la gent de Lleida, del Comú de Lleida, la gent de Vilaseca, gent que ha participat a les campanyes que no són d'Iniciativa, que no són de Barcelona en Comú, que no són de Podem, però que volen ser-hi d'això. I això és el canal per construir-ho. Ara dono la paraula, Mercedes, però volia parlar, és que si no se'ns tira el temps a sobre, de continguts, de com ha de ser en aquest procés de participació, però com ha de ser aquest nou espai polític. Jo plantejava al principi, allò, els vells esquemes, ha de ser socialdemòcrata, ha de ser anticapitalista, ha de ser comunista, Mercedes... tu vens d'Esquerra Unida i Alternativa, no? També teniu opinió. Això ve de vermell. També teniu opinió. Vull dir que vull saber la vostra opinió, la vostra visió. Com ho veieu? Exactament. Parlant de continguts concrets. Parlem de continguts. O sigui, de fet, jo crec que les etiquetes no són gaire adequades a l'hora de construir un espai. Jo tinc les meves i les altres persones amb qui construeixo tenen les seves, però al final el que ens posem d'acord no és si jo porto aquesta etiqueta o aquesta o jo vaig de vermell, o jo sóc comunista, o tu ets socialdemòcrata, sinó precisament en una construcció d'un projecte concret, reitero, no? Perquè és això el que engresca, és la possibilitat real de portar un projecte a la pràctica, d'un projecte guanyador per primera vegada, no? I transformador de la vida de la gent d'aquest país. I és això el que engresca, no? Precisament, jo crec que el que és més positiu d'aquest espai és la possibilitat de posar d'acord, no, aquesta pluralitat ideològica que l'ha de conformar
formar de forma obligatòria, perquè és que ha de ser plural, o si no, no serà, no? I que entre nosaltres siguem capaços de posar-nos d'acord, no? I com ja ho estem fent en aquest procés que relatava la Susana, en un programa que serveixi, no? Com diu el Xavi Domènech, per la capital de Catalunya i pel poble més petit de Catalunya, no? Doncs aquí estem per traslladar les solucions a les necessitats de la gent. Ràpides de la resta de la taula sobre això, perquè vull parlar d'un tema que sé que us interessa molt. Ai, que mal veig. El procés. Jo, mira, justament, vinga, per sort, i abans parlàvem de l'Ajuntament de Barcelona, parlem d'En Comú Podem, que ha estat una cosa que està donant respostes a molts reptes que té la societat. Per tant, ja estem treballant en espais on estem construint respostes, continguts. Ara bé, en la creació d'aquest nou subjecte també haurem de fer front a reptes nous, a reptes que potser les organitzacions preexistents o no hem donat respostes o hem donat respostes diferents o senzillament no hem donat perquè estem fent front a reptes nous. Per exemple, Unió Europea. Abans tu deies Le Pen. Hem analitzat amb prou profunditat per què a França la indignació se canalitza hacia Le Pen. A vegades sentim a Le Pen i algun despistat pot pensar ens està robant coses que hem defensat durant molt de temps. És a dir, aquest nou subjecte que estem construint haurà de fer, de donar respostes a qüestions noves que encara potser no hem construït col·lectivament. Doncs jo crec que això és el gran repte que tenim de cara a la construcció d'aquest subjecte. Molt ràpid, Albano, que estem fora de temps ja gairebé. David i Susana i vosaltres... És a dir, segurament no, jo crec que evidentment és un espai que estarà ubicat a l'esquerra. També crec que històricament l'esquerra sempre ens ha agradat molt discutir sobre les identitats i jo crec que això també ha sigut a vegades més un problema que una virtut. Jo crec que hem de, com deia abans, construir una agenda de canvi i una agenda també al servei de la gent. I crec que quan tu que parles moltes vegades també de les hegemonies, crec que això és el que ens permet construir hegemonies. Per exemple, l'altre dia no sortia una enquesta que diu que quasi més del 80% de la societat catalana està a favor de la gestió pública de determinats serveis, com per exemple l'aigua o la llum. No? Per tant, jo crec que quan parlem de qüestions concretes i quan parlem, per exemple, no, de problemes concrets i busquem noves respostes, doncs segurament és quan molta gent que probablement no creia que pogués participar amb nosaltres, fins i tot votar-nos vinculada a les nostres propostes, a les nostres idees. Crec que objectivament, és a dir, el programa amb el qual ens hem presentat a les eleccions, tant al Parlament de Catalunya com, per exemple, al Congrés, és un programa que s'ubica nítidament en el camp de l'esquerra, però que té aquesta voluntat de majories, no? I que, sobretot, com situava ara l'Albano, planteja reptes, no? Que en un moment en què s'estan tancant, no? És a dir, que hi ha un replegament, per exemple, com el que ha succeït en aquest cas, per exemple, a Gran Bretanya amb el Brexit, o com el que ha passat, per exemple, a Trump, amb una visió crítica, però que té voluntat, per exemple, de construir aliances també, per exemple, a nivell europeu. No? És a dir, el que ha succeït a Grècia segurament mostra la capacitat que tenen, no, a vegades els determinats projectes si només es donen en un lloc concret. I, per tant, jo crec que també la possibilitat de construir aliances a nivell europeu, no només a escala estatal, també penso fins i tot a escala local, com s'està intentant fer, no?, des de la xarxa Ciutats Rebels, però també amb aliances, no?, que ens permetin, per exemple, com cita, no, Varoufakis, aquesta necessitat de reclamar una altra Europa i construir aquestes aliances per derrotar, no?, fenòmens com Le Pen o fins i tot, no?, com ha passat a Àustria. Hem de parlar del procés. Val. Us agradi o no us agrada? Et deixo perquè ratifico tot el que han dit. Val, si esteu d'acord amb aquesta part. Propostes i respostes concretes sobre el tema del procés, perquè si no us anireu allò per altres temes. Referèndum unilateral vinculant sí o no. Esteu d'acord o no esteu d'acord? Perquè ja sé, tothom sap més o menys el vostre posicionament sobre el tema nacional. No cal explicitar-ho ara. Però referèndum unilateral i desobedient. En 5 segons es responc. No existeix tal cosa que sigui un referèndum unilateral. No existeix. No existeix. Si vols t'ho desenvolupo, però en 5 referèndum segons... Referèndum deia Carles Puigdemont. Donarà suport En Comú Podem, donarà suport al món dels comuns a un referèndum desobedient o un referèndum unilateral? Jo crec que ho volem fer.
S'ha explicat diverses vegades, tant per part d'Ada com per part de Xavi Domènech, i és la idea del referèndum efectiu. És a dir, és un referèndum efectiu i amb garanties que mobilitzi a tota la ciutadania, més enllà de quin sigui el vot, amb una pregunta clara, amb un reconeixement internacional, per tant, que sigui un referèndum. Això, acordat o no acordat, anirà de la mà del treball que es pugui fer per garantir aquesta efectivitat. Si no es garanteix aquesta efectivitat, pot ser una mobilització, pot ser un exercici de vot, pot ser una sortida al carrer, pot ser, però no serà un referèndum. Llavors, el que sí que és important és treballem, estem al Pacte Nacional pel Referèndum, i treballem perquè aquest referèndum efectiu sigui possible, però ha de ser un referèndum que ofereixi garanties a tothom. Ara li heu posat aquest nom, referèndum efectiu. A veure, David, Mercedes. És que ha de ser un referèndum real, un referèndum que serveixi. Estem, a veure... Nomenclatura estranya que a vegades algú es perd, Jo crec que... Perdoneu, referèndum unilateral. És que jo crec que en aquest procés també ens hem perdut, i alguns han perdut el nord, i han utilitzat més el procés al servei dels interessos partidistes que al servei del que vol la majoria de la gent. A Catalunya s'ha expressat una majoria molt clara social a favor del referèndum, i és més, no? O sigui, aquest procés de construcció nacional o el fem de la mà d'un procés de construcció social o no serà. Per tant, i val a la inversa. O sigui, tota aquesta construcció social que estem fent, si no contempla un element indispensable a Catalunya, que és l'alliberament nacional, no serà útil per les classes populars, perquè així ho han expressat en multitud d'enquestes, multitud de vegades. Per tant, o sigui, el que hem de treballar no és per posar-li etiquetes, sinó per fer un referèndum que precisament doni resposta a aquests anhels de major autogovern, de llibertat, diguem-li com vulguem. Però el que no volem, el que no podem fer, no, és treballar des d'un realisme màgic. Treballem per la gent i diguem-li les coses pel seu nom. No, jo crec que... I acabem una mica. No, m'he dit, la clau és que quan la gent vagi a votar, allò que decideixi el dia següent es pugui posar en marxa. No? Jo crec que aquí és el no. Jo no m'imagino tornant a cridar, no, a la gent a votar i que no tingui, no, la seguretat que allò que està votant el dia següent es podrà posar en marxa. No? Jo crec que això, i crec que tots i tots en som conscients, és molt, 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 molt difícil si no hi ha com a mínim un cert reconeixement a nivell internacional o a nivell de l'Estat, però en tot cas jo crec que li pertoca al govern posar damunt de la taula quina és la proposta i després nosaltres analitzar-la i veure si el que proposa realment el govern té les característiques reals del que ha de ser un referèndum, que com dèiem, doncs, ha de ser efectiu, que és el que jo estava intentant explicar ara, ha de ser amb garanties democràtiques i evidentment ha de tindre un cert reconeixement, perquè si no el dia després no saps on estàs. No? Però jo crec que un dels reptes principals que tenim també, més enllà del referèndum, és que hem de concretar què vol dir quan nosaltres parlem de, no, de que tenim una proposta per construir un estat plurinacional. No? L'hem d'omplir de contingut i crec que és una... No? Específicament sobre això, crec que és titular, Albano, però no, procés, 5 segons, perquè has fet una resposta molt breu abans. Va. 20 segons. Escolta, no, 5. El referèndum del que parlem, el Pacte Nacional pel Referèndum, qualsevol persona que se'l llegeixi, què està dient? El que portem molt de temps... les organitzacions que estem aquí segudes dient. Per tant, curiosament, alguns han hagut de fer un viatge de 3 anys per arribar al punt que nosaltres estàvem posant sobre la taula. Parlarem sobretot això i totes les coses que ens han quedat, moltes, dels 10 reptes que jo havia plantejat, encara en queden uns quants. Farem segurament un proper programa sobre els comuns de Catalunya a la clau crítica. Bona nit i benvinguts a vosaltres. Gràcies per ser-hi i gràcies per tot. Ens veiem el mes vinent.